La vida és massa, és terra i sang, una amalgama que es modela com el fang i fuig com l'aire entre les mans. La vida és el que passa mentre fem plans. La vida és dansa, és dia i nit, una obra mestra en un teatre infinit. La vida és tela i tu el pintor. La vida es canvia, gira com un mitjó, és un adeu a l'horitzó. La vida és viure, no demanis perdó. La vida és teva i de ningú. La vida és meva i la meva vida ets tu. La vida és així, sempre encara. No és un adeu, és un fins ara. Compta amb mi, tot comença aquí. Sempre encara, és una roda que no para, que tot comença aquí. La vida és l'hòstia i Déu-n'hi-do, és una prestadora que exigeix devolució. És explosiva i heterogènia, com una cèl·lula a la sopa primigènia. La vida és pura sort, la vida és mare i germana de la mort. La vida és devota de Sant Tornem-hi, sigues feliç que la vida és el teu premi, que és un moment, és un instant, i en un sospir com un ocell passa volant. És un camí que ningú sap cap on va, però la vida és mestra i t'ensenya a caminar. La vida és la pera i tu el parer, la meva vida és teva i la meva veu també. La vida és així,